Som a l'Hotel Palace de Barcelona, a la suite Carlos Ruiz Zafón, i el periodista i escriptor Vicenç Villatoro ens acompanya perquè té alguna cosa a explicar-nos. De fet, ho explica en aquest llibre, La casa dels avis. Moltíssimes gràcies. Al contrari, gràcies. És un llibre que forma part d'una trilogia. Vull que ens expliquis aquests 3 llibres, com neixen i quina era la idea amb aquestes històries. Sí, són 3 llibres, per tant, que és una trilogia ho sé jo, perquè l'he feta, però el lector pot llegir-los tots 3 o llegir-ne un o llegir-ne mig. No és la primera part, la segona i la tercera, no? No es van arrossegant, per tant, cada un és autònom, però per mi sí que neixen d'un mateix impuls. I aquest impuls és un impuls de fa molts anys. I, curiosament, l'impuls no és explicar la meva família. Faig servir la meva família per explicar una cosa que sempre m'ha inquietat. Fa molts anys, quan vaig començar a escriure novel·les, la primera que vaig escriure va guanyar el Premi Sant Jordi l'any 81, jo tenia 24 anys, fa una eternitat. La primera frase, el llibre es deia Evangeli Gris, la primera frase era «I si marxessis?» I tota la vida me l'he pensat, jo, dient «I si marxessis?» No, què faràs a fora? Però al vespre dir «Home, sí, el que hauries de fer és marxar». Per què la gent se'n va? Per què la gent migra? Per què la gent decideix, a vegades per raons econòmiques o per altres, gairebé sempre per moltes raons a la vegada, deixar casa seva? Dic, va, escriuràs un llibre sobre això. Què pots explicar? Dic, tinc la història del teu avi, que és una història que a més et ve de gust explicar, perquè és d'alguna família i n'aprendràs, i el teu avi, el meu avi patern, Vicente Villatoro Porcel, neix a Castro del Río, província de Córdoba, i als 60 anys decideix anar a viure a Terrassa, emportant-se la dona i el fill, quan ell té 60 anys, en els anys 50. Val, fantàstic, doncs el vaig fer aquest llibre, sobre una persona que se'n va, i sobre fins a quin punt el fet de ser el net d'un senyor de Castro del Río fa que jo sigui diferent a com seria si el meu avi, en comptes de ser de Castro del Río, fos de Castro Urdiales. Ja en tinc un. Però a mig del llibre dic, ostres, decidir marxar és molt gros, però decidir no marxar també. Marca la vida. Llavors, hauries de fer una cosa sobre els que es queden. I després dic, encara n'hi ha uns altres, els que tornen. Va, farem un llibre de cada. Entremig em vaig trobar, en el casament del Joan Barril, que em va tocar a la mateixa taula, i érem amics ja, el Lluís Bassat. I jo li vaig dir, estic escrivint un llibre sobre el meu avi. Diu, t'explico la història del meu. I la història dels seus avis, era la història de gent que tornava. De gent, de jueus sefardites que tornaven a Sefarat, o creien que tornaven, no? Venien de Bulgària, venien d'Estambul, de Corfú, de Trieste, i tots anaven cap aquí. El retorn dels Bassat, ja en tinc 2. Però falten els que es queden. Llavors, pels que es queden, vaig pensar, els que més em convindrien, els que m'ajudarien a explicar això, són els meus avis materns, perquè formen part, això de Sagajewski en un lloc, que el món es dividia entre la gent que neix i mor a llocs diferents i la gent que neix i mor al mateix lloc. Tota la família del meu pare neix a un lloc i mor a un altre. I tota la família de la meva mare neix a un lloc i va morir a aquest lloc. Igual dona moltes voltes de vida, però van a morir això. I dic, parlaràs dels avis, dels que es queden. El que es queda és perquè li importa l'arrel, la terra, perquè està agafat. Quin és el símbol d'una cosa que està arrelada a terra? La casa dels avis. La casa dels avis és aquella que hi és sempre, no? Allà, encara que no hi sigui de veritat, encara que l'hagin tirat a terra, però és la casa que hi és sempre. I els 3 llibres són això, els llibres sobre els que se'n van, sobre els que tornen i sobre els que es queden. I la història de com rebem una herència a través de la sang, de la família, en rebem una altra a través de la cultura, dels llibres que llegim, de les pel·lícules que veiem, i en rebem una altra a través del lloc on som. I, per tant, tanco, però cadascú es pot llegir per separat. És tan fàcil identificar-nos amb això que expliques, perquè a totes les famílies, qui més qui menys, quan busques una mica, investigues, sempre trobes algú de la família que va marxar a les Amèriques, a on sigui, no? Alguns que van tornar i altres que ja no van tornar mai més, no? Tots tenim capítols i personatges a la família que són així, no? Sí, no m'ha passat una cosa relativament curiosa, que ja sabia al començament, però que els meus avis materns, que representen la terra, els que són sempre, els arrelats, són, de fet, besnets d'emigrants italians que van arribar, de fet napolitans, perquè Itàlia encara no era un país unificat, que van arribar a principis del XIX a Catalunya. Per tant, fins i tot aquell que és
Diu, no, aquest és d'aquí tota la vida. Diu, vale, de tota la vida vol dir 3 generacions. Tots, és dir, si haguéssim d'aixecar la mà els que tenen 4 generacions enrere nascut al mateix lloc, no aixecaria la mà ningú. Tots som això. I una miqueta la història d'aquest país, d'altres països del món també, però aquest és un país molt de migració, molt, molt, ho ha estat sempre. És una història de capes sobreposades, sedimentades, on la gent arriba, es fa d'aquí, en venen nosaltres, es fan d'aquí, i això, el besnet d'un senyor napolità acaba havent-se d'exiliar perquè és un dirigent catalanista, perquè et vas fent del lloc. La terra és molt potent. La terra, diguem-ne, té una capacitat d'atracció molt gran. Tira, no? Home, el cert és que és la història d'Europa. Europa és la història de gent que es mou pel territori amunt i avall, fent canvis, arran de guerres, arran de canvis polítics. De fet, aquest llibre també parla d'això, no? De com la política canvia la vida de les persones. Alguns els fa fugir, d'altres dels que es queden els hi canvia la vida. És la casa dels avis el que passa aquí, no? No, m'he trobat una cosa que és exactament el que dius. Com hem parlat de la generació dels avis, del patern, del matern, dels pares del Lluís Bassat, aquesta és una generació que en la història d'Europa ha viscut coses tremendes. És una generació, tots, en tots 3 llibres, gairebé el guió és el mateix. Hi havia un món, no era perfecte, ni molt menys, segurament era molt imperfecte, i tens, i tenia problemes, però era un món aparentment sòlid, allò que diu Zweig, un món que semblava estable. De cop i volta, entre el 36 i el 45, entre que comença la guerra d'aquí i acaba la guerra d'allà, tot això se'n va en orris, però del tot. Hiroshima, Nagasaki, Auschwitz, tremendo. És com si haguessin tirat una bomba atòmica sobre el món. I aquesta gent viu la vida d'abans, viu la tempesta, i continua vivint en el solar que ha quedat després de la tempesta i intentant sobreviure el millor que poden, amb la màxima il·lusió possible. I en totes 3 històries m'adono de què passa això. I m'adono d'una altra cosa, que els que l'han viscut, la tempesta, no l'expliquen. O l'expliquen molt poc. Si hi ha converses sobre la guerra a les cases, és més fàcil que digui la gent, ostres, tu, a l'època de la guerra ens vam haver de menjar les garrofes, o ens menjàvem les peles perquè teníem molta gana. Se sol parlar del menjar, Del menjar, però del que no hi havia. Del front no se'n parla. Els que han estat al front rarament en parlen. Els que han estat a la presó en parlen molt poc. El meu avi va a l'exili, està 2 anys i mig a l'exili. A casa, la idea és que se n'havia anat a França. Que bé, França, quin país més xulo. Jo ara he seguit els camps de concentracions que va estar, dius, això era horrorós. Però ell no va parlar mai, no va explicar mai, no va trametre mai a la seva filla ni a la seva dona, i era un tio simpàtic, rialler, ballador, extrovertit, però la memòria del patiment no la va trametre. I per tant, a vegades és complicat explicar aquesta generació per això, perquè el centre de la seva vida, que és una explosió, l'has heretat, perquè hi és aquí, però no te l'han explicat. És una llàstima que les noves generacions no puguin aprendre d'aquestes experiències, haver sentit aquelles històries dels pares, dels avis, no? Entorn a moments també tràgics de la vida. Per això ara potser en època de pandèmia ens sorprèn tant que la gent pateixi, com que ens agafa una mica com de sobte aquests grans cataclismes que poden passar i que estan aquí, com pot ser una pandèmia, no? O pot ser una guerra, o una revolució, o un cop d'estat, jo què sé. Jo crec que una de les funcions, no la principal, aquest és un llibre de literatura, vull dir que és un llibre per explicar una història, és un llibre per plantejar temes genèrics, però una de les virtuts, diguem-ne, un efecte secundari, crec jo que positiu del llibre, és que moltes d'aquestes generacions saben el que diu el llibre d'història. I el llibre d'història parla d'aquí dalt. Parla del general i parla del generalíssim. Però no parla del soldat. I no parla de la dona del soldat. I no parla de la filla del soldat. I per tant ha d'haver-hi un lloc on aquella història grossa, que en parlen els llibres d'història, connecti amb la història petita, amb la història del dia a dia, amb la història plena de detalls. Per això el llibre és un totxo, és llarguíssim, perquè són importants els detalls. Va haver-hi una guerra, ja ho sabem, però què passava? Com ho vivien? Quina era la por? Quin era el menjar? Quin era el dormir? Què significava anar al front? Això és el que, diguem-ne, i la generació no només no ho ha tramès,
sinó que gairebé ho he oblidat. És a dir, la meva àvia, que surt en el llibre, això que explicaré surt en el llibre, veient el telenotícies, l'informatiu de la televisió, deia: com està el món, que malament, com anirem a parar, mira quines coses que passen. Jo deia: iaia, quan tu eres jove hi havia una guerra, a l'altra punta del món hi havia una altra, estaven exterminant pobles sencers, estaven tirant bombes atòmiques. No em diguis que ara el món està girat, és que en la teva època estava més girat encara. Però allò ja no era, i el que li sorprenia era això, que, no sé, que veia coses en les telenotícies terribles, però no més terribles i probablement una mica menys que les que havia viscut ella en primera persona. És aquesta capacitat que tenim la humanitat d'oblidar i de fer passar pàgina i continuar per necessitat de vida i de tirar endavant, no? Per tirar endavant tu, i jo també crec que per no deixar el teu dolor en herència als teus fills. És a dir, com encapsular-te el tu, emportar-te el tu, ja ho he patit jo, no cal que els altres ho sàpiguen. Tu em portes tu i després intentes viure. Diguem-ne, el meu avi, el protagonista, aquest senyor que surt a la portada, va viure 3 guerres. Aquí, l'última, d'aquí, és tan gran, és tan bèstia, que diem, això és d'abans de la guerra com si només hi hagut una a la vida. Però ell va estar a la guerra de Melilla, en l'època d'Abdelkrim. Ella va ser una guerra molt bèstia, i després la guerra d'aquí, després com està exiliat, entren els alemanys. Ha viscut 3 guerres. Per tant, és una gent que té una condensació d'experiència vital molt forta. És el protagonista del llibre, d'una història on els teus avantpassats, els teus familiars, són els protagonistes i els hi dones diàleg, els hi dones frases, generes una conversa, generes un pensar que el teu avi potser va dir allò, perquè això es fa moltes vegades amb els protagonistes o amb els personatges d'una novel·la, no? Però quan són els teus familiars t'hi has de posar en la pell de què va dir el meu avi o què diria la meva iaia en aquesta situació, no? No, a veure... Això també és un exercici per part d'un... És un exercici que jo crec que té un punt de repte literari, És a dir, jo soc escriptor, vull dir que em plantejo els llibres no només per explicar la història de la meva família, sinó per resoldre o per enfrontar-me a reptes literaris. El repte literari fonamental, que jo crec que és molt del nostre temps, és tractar la realitat amb les eines de la ficció. No és un invent meu, això ho fa Truman Capote amb sang freda, vull dir que no és un invent meu ni de bon tros. Però cadascú l'adapta a les seves pròpies necessitats. Que és, a casa, quan començo a escriure aquests llibres, els meus fills diuen: com portes la novel·la de l'avi? Si jo surto al carrer i dic això és una novel·la, la gent entén, això és mentida, això és inventat. Diu, això és una novel·la però no és inventada. I hi ha al mínim, hi ha suposicions, però quan hi ha suposicions es diu que són suposicions. No es fa veure que allò va ser així. Per tant, és tractar la realitat amb tècniques de ficció a partir del que a mi em sembla una característica molt del nostre temps, que és que tenim ganes de veritat. És a dir, quan llegeixes un llibre, tu pots passar pipa amb Tolkien, i dius això de la Terra Mitjana s'ho va inventar. Tu pots passar pipa, però segons quin llibre llegim, que respiri veritat, que tingui la sensació que allò és cert, té un valor afegit. I jo volia connectar amb aquest valor afegit. És a dir, em puc inventar una història sobre migració, però aquesta història sobre migració va ser. És una novel·la de no ficció. Una novel·la de no ficció. De no ficció. Ho podem dir perfectament així. Terrassa també és protagonista en aquest llibre, no? Oi que sí? Terrassa, la ciutat de Terrassa i l'evolució, no només de Terrassa, Terrassa és un símbol també de l'evolució de Catalunya al llarg del segle XX, no? Sí. Centres la història en aquesta població, però pot ser extrapolable a molts racons de Catalunya, no? A veure, l'interès del llibre, a part de que estigui més ben fet o més mal fet, que jo espero que la gent el trobi ben fet, és que no explica una història única. Són molt interessants les històries úniques, i quan hi són. És a dir, per què explica la història d'aquest senyor? Perquè li van passar unes coses tremendes, úniques, que no li han passat a ningú més. Fantàstic. Són les biografies, no? Sí, però hi ha biografies que són interessants per això, perquè no li ha passat a ningú més, perquè estava en un lloc privilegiat per veure les coses, però hi ha biografies interessants perquè han passat a molta gent. Dius, ostres, igual que l'avi, igual que a casa. I hi ha llibres que hem llegit que ens han fascinat per lo diferent i altres que ens han fascinat per lo representatiu.
Aquest va buscar fascinar per lo representatiu. És més un mirall que una excepció. I per tant, Terrassa sí, però podria ser Granollers, podria ser. Què té Terrassa? Que és on va passar. I té una altra cosa. Terrassa és una ciutat molt... als anys 30, sobretot, ara és diferent, als anys 30 i 40, i més enrere. És una ciutat molt dura, molt tensa. Si Terrassa i Sabadell sembla que són iguals perquè estan un al costat de l'altre, no s'assemblen molt poc. Per exemple, Terrassa és la tercera ciutat de Catalunya on hi ha més morts al començament de la guerra. Després de Barcelona i de Lleida, en la Revolució. I després una de les ciutats on hi ha més morts en la repressió de la postguerra. Perquè el que era de dretes a Terrassa era molt de dretes, i el que era d'esquerres era molt d'esquerres. I la tensió social era molt gran, més gran, per exemple, que Sabadell, que té una estructura industrial més o menys semblant. Llavors, a mi Terrassa, a part de ser veritat, i he passat a Terrassa i per tant no m'ho invento, però a més Terrassa em dona, i Castro del Río també per part de l'altre avi, l'exemple d'un lloc on les coses són extremes, particularment extremes. Tant la violència de la revolució com la violència de la repressió. És a dir, el menys important de la guerra en aquestes dues ciutats és quan hi passa la guerra. Això, pam, pim, pam, 2 minuts. Però el procés revolucionari i la repressió sistemàtica de postguerra hi són molt fortes. Per tant, Terrassa, aquesta Terrassa tensa, aquesta Terrassa que després de la guerra té moltes ferides, perquè tota aquesta tensió deixa ferides. És un comentari lateral, però quan faig la història del meu avi patern i dic per què se'n va de Castro del Río, segur que perquè ell és un sastre, no és un jornaler, és un sastre, és algú que... Ell l'han condemnat a mort després de la guerra i han estat a punt de fusellar-lo. Ha estat 2 anys esperant que l'afusellessin. Una persona que li passa això i torna al seu poble, un poble de 15.000 habitants, es troba en la cua del pa el que l'ha condemnat a mort. I el que l'ha condemnat a mort es troba a la cua del pa el que va matar en el seu cosí. I jo crec que hi ha una part de l'emigració dels anys 50, que és econòmica, però també té a veure amb la guerra. Hi ha tanta gent, quan jo començo a parlar amb gent en aquell moment sobre això, hi ha tanta gent que em diu me'n vaig anar perquè tenia gana, com gent que em diu me'n vaig anar perquè m'ofegava. Llavors, els que no se'n van, també passa això. El meu avi, el d'aquest llibre, està a França, abans que entren els alemanys, envia cartes, envia postals de la Shirley Temple a la seva filla, que és fan de la Shirley Temple. I les firma Arthur, com si ja fos francès. Però hi ha un moment que els alemanys envia una altra postal i diu Arturo, ja no és francès. Hi ha un moment que diu, no, escolti, jo, preu per preu, torno a casa. Torno a casa dels avis. Em posaran a la presó quan entri. El van posar a la presó i va anar d'un batalló de treballadors. Però me'n vaig a casa. També en aquesta decisió també hi ha el pes de totes aquestes coses. I els llibres van d'això. Doncs, Vicenç, amb tots aquests detalls que has compartit amb nosaltres, no ens cal ja més detalls ni més excuses Llegir-lo sí, per llegir-lo, per llegir La casa dels avis, per ficar-nos en aquesta història, viatjar en el temps fins a aquelles èpoques i compartir amb tu no només el que tu dius, la història de la teva família, sinó, en tot cas, la història de moltes famílies catalanes, que jo penso que és una miqueta la joia d'aquest llibre, el compartir i el recordar, que no es perdi en el temps i en les dècades passades que es quedin aquestes històries amb un calaix oblidades. Moltes gràcies, Vicenç. Al contrari, moltíssimes gràcies, un plaer.